Val, amb el que ens trobem moltes vegades que hi ha obstacles que no els sabem fer i per això està permès posar peus a terra mentre no siguin els dos a la vegada. Llavors es pot posar un peu i pujar un obstacle aprofitant aquest peu. Llavors hi ha unes coses a tenir en compte. Primer és que posem el peu en un lloc que haguem vist que anirà bé, no el posem en un lloc molt inaccessible, que estigui molt lluny de la bici, ha d'estar relativament a prop i ens ha de ser fàcil agafar-lo. Llavors és important deixar els frens perquè les rodes no s'encallin i que tot el pes estigui sobre el peu que posarem a terra. Ja provaré de pujar aquest esgraó, en el meu cas no el sé pujar, llavors poso un peu. Llavors per ara pujar la bici he de posar tot el pes del cos sobre aquesta cama, l'altre peu ha d'estar a l'aire, però no pot passar a l'altre cantó de la bici, ha d'estar aquí posat. Llavors deixant rodar la bici la faig pujar. S'ha de vigilar els pedals que no s'encallin, que no es quedin a sota de l'obstacle, s'han de fer girar perquè quedi allà on toca. Llavors acompanyem la bici fins a dalt i ja està.